Bueno, hi ha drames, de bon dematí. Aquí a última hora, l'altre fent rodillo per aquí. Avui, Pedraforca 360. Bueno, doncs arrenquem ja i aquestes seran una miqueta les vistes que tindrem tot el dia, A veure si el veiem, aquí el tenim. Per la pedra, És guapo, Què, Edgar, guapo, Guapíssim, tio. Increïble. Aquí amb les vaques, Guapíssim. Mireu, increïble. Bueno, cota 1900 i arribant al final de la primera pujada, Epa! 12 quilometrets, uns 900 metres positius i ara avall que fa baixada.
Opa. Uf. Edgar, això no va aquí, no? Això. Això per què serveix? El runner que ha dit ja m'atrapareu és com, bueno, s'ha de veure, eh? Perquè ell per aquí va molt ràpid, també. Hòstia, pedra trampa, eh? Puto Edgar, tio. Increïble. T'ha gravat? Uf.
Sí. Oh. Foli, Edgar. Bon dia. Deixa. Pong.
Foli, foli. Ala, vinga! Festival! Aquests dos són una mica terroristes. Bueno, o jo, que sóc autònom. T'hem passat molt. Ah, hòstia, que era més amunt. No és el que deia. Van a muerte i hem de recular ara perquè s'han passat. Ai, senyor. Pues ruta acabada. Què, xavals? No volen sortir. Nunca més. Us ha agradat o no? Perfecte. I el tornado t'ha agradat? Brutal. Què vol dir bueno? Arnau no ha tingut el dia. No li ha agradat per la bici, perquè mireu quina bici porta. Hem tornat a muntar la Trifox. Podeu veure Dreambills al canal. Aquí Full XT, amb la SID... Has muntat dos cops amb aquesta Tija ruta. DT Swiss, que ja heu vist que no ha funcionat. Bueno, vario. Aquí el senyor Edgar porta així aquesta que li falta un tros. Li falta un tros aquí, però bueno, una Cannondale ben maca, tu. I aquí la meva. Aquesta és boca. Doncs no res. Un dia més o un dia menys. Roger, un dia més. Adeu. Adéu.